El cabaret de la Fira Trapezi ha començat fa moltíssims anys, gairebé quan començava la fira, i s'anomenava la Sió Golfes de la Palma. Hola, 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 hola! Hòsties, que són bons! Fem una cosa, quanta penya! El cabaret del Trapezi s'organitza des de fa 3 anys, aquest hauria sigut el quart, a la plaça Mercadal, que és la plaça central de la ciutat, amb un aforament bastant ampli. És un espectacle que compta amb una direcció artística, per tant té una intenció dramatúrgica o narrativa, i amb la participació de molts músics i artistes de circ. Mi disciplina és la cuerda lisa. Llevo más o menos 10-11 años haciendo esta disciplina y lo que les puedo contar es que es una cuerda que va colgada entre 6 y 13 metros de altura, dependiendo del lugar. Y ahí realizo figuras de fuerza, de elasticidad, figuras acrobáticas. La música ha sido parte importantísima. Tenía que acompañar en parte las expresiones, la naturalidad con la que este personaje se desenvuelve en la cuerda. Mi disciplina ha cambiado muchísimo en los últimos años, sobre todo con las figuras acrobáticas, todos los movimientos donde se suelta y se vuelve a agarrar la cuerda. Me parece que eso es lo que ha hecho un salto y ha puesto la cuerda en un nivel distinto en la perspectiva. Per començar a dissenyar l'espai del cabaret, primer sentim que la plaça Mercadal ens abraça i cada any treballem molt en el disseny de l'escenari, sobretot. Amb el Pepo Busquet hem fet uns quants dissenys i crec que aquest últim any hem tingut una molt bona proposta, que era pista al mig i una galeria per l'entrada de músics i artistes. Crec que ha funcionat molt bé, ha sigut molt circ al tenir una pista rodona al mig de la plaça. Eje 36 és una peça reflexiva, tècnica i sensible. La paraula eix està present per tota una recerca prèvia que incideix en la recerca de moviment al voltant de l'eix i en especial la seva absència. La ruptura d'aquest eix ens interessa per tot el discurs expressiu i poètic que ens sorgeix. Eje és alhora l'equilibri dels nostres cossos, del nostre trapezi i de la nova incorporació mecànica de la peça giratòria. Amb aquests eixos a l'aire, volem construir un llenguatge propi i de continuïtat. L'univers que presentem evoca un caràcter obrer i mecànic, la qual cosa ens porta també a fer-li un homenatge a la nostra disciplina com a feina diària i gairebé com a fet existencial. A més del que és l'equip artístic, hi ha tot un equip tècnic molt ampli. Hi ha des de gent que munta les estructures, a temes de gent de maquinistes d'escenari, i sobretot hi ha una feina molt complexa i molt important de coordinació. Després, per fer l'encàrrec artístic, és interessant poder treballar amb directors que tinguin una narrativa i que es portin i que coneguin bé els números de circ i les necessitats dels artistes. Fan una escritura i després directament comencem a treballar en l'espectacle, amb la direcció musical, amb els artistes i la direcció artística. Special effects. No tengo una manera de planificar que sea siempre la misma. Lo que sí me gusta que esté siempre es lo que yo llamo el ADN de circo. Sería, por ejemplo, la proeza, la virtuosidad. Sería también la poesía, manifestar un sentimiento estético. También el riesgo, que haya una toma de riesgo, un peligro, algo que hace desprender adrenalina. Personalmente es muy importante para mí, sería que haya humor, que sintamos el ingenio. El humor es como lo que nos conecta nuestra humanidad con la humanidad del actor. Crea como una relación más estrecha. Me gusta también que todo esto esté al servicio del entretenimiento. Es decir, que entretenga al espectador, que lo interpele, que afecte en su estado de ánimo. Y creo que eso se consigue con una comunicación directa con ese espectador. Que realmente el espectador mismo esté sintiendo que lo que está viviendo
es un momento único, que lo que está viviendo es irrepetible, es de ese momento presente. Justamente lo que quisimos mostrar con Upside Down es una realidad cruda en la vida de una pareja. No pensamos en provocar algo determinado o particular en el público. Lo que nosotros sentimos y siempre lo sentimos así, lo vibramos así, es transmitir lo que a nosotros nos pasa. Swing on Wheels fusiona al cirque y al swing a través del ball y la bicicleta artística. L'estètica del número ve marcada per la música swing dels anys 30, amb una tonalitat vintage on la bicicleta hi encaixa sorprenentment bé. Sobre l'escena veieu una parella de ball que ja ha triomfat arreu del món i ara és aquí per demostrar un cop més la màgia que es dona amb la barreja, amb la combinació. La direcció artística del festival fa la selecció de números de circ i se li proposa a la persona de direcció que construeixi una narrativa amb aquests números, incloent també la feina de la banda, no? De circonautes, que estan molt acostumats a treballar en sintonia amb la direcció. Vestir números i galas de circo con sonoridades, atmósferas y canciones personalizadas. La dirección musical de una gala de circo tiene dos núcleos importantes de trabajo. Por un lado, estudiar y adaptar la música de los números. Y por otro lado, trabajar mano a mano con el director artístico para encontrar esa sonoridad, esa atmósfera musical que dé homogeneidad y emoción a toda la gala. Es tener la capacidad de reaccionar y improvisar ante situaciones inesperadas. Esto ayuda a agilizar la gala y que no se pierda el ritmo. El tempo, todas las marcas, las dinámicas. Preparamos muy bien la música para que no solo se parezca a la original, sino que además aporte un extra de energía, de emoción. Es el extra del momento, de la respiración conjunta. Lo maravilloso que té el cabaret del Trapezi és acabar la jornada de tot el dia de fira i festival anant per al carrer i tothom, amb aquesta energia tan fabulosa que té el cabaret del Trapezi, tancar la nit allà amb amics i amb bon circ.